que comentava la Sílvia, nosaltres treballem bastant en aquí, a Catalunya, bàsicament treballem per empreses. Vam fer una experiència molt interessant amb l'Ajuntament de Barcelona, a l'entorn de la qual, doncs, per diferents factors, doncs, es va aconseguir la capitalitat europea de la innovació i vam aprendre molt, vam quedar molt satisfets. Hem fet col·laboracions amb altres, avui estem aquí uns quants ancians combatant d'aquestes coses també, i em fa molta il·lusió d'estar aquí comentant el que anem aprenent. Bàsicament hem treballat últimament més temes d'administració pública fora d'aquí que aquí, tant als Estats Units com especialment a Llatinoamèrica, i bé, sempre va bé tenir una certa perspectiva diferent. Espero que us interessi això, i qualsevol cosa que vulgueu parlar, comentar, doncs absolutament a la vostra disposició. M'agradaria comentar-vos una mica els canvis que em sembla que estem vivint i que continuarem vivint en els propers anys, que seran anys bastant divertits. Seran anys bastant divertits. Seran tan divertits que he arribat a la conclusió que no ens hem de preocupar gaire per la resistència al canvi. Em sembla que com que no tindrem gaires opcions, val més la pena que no ens preocupem. No sé si serà un tsunami, però serà interessant segur. En tot cas, quan parlem d'innovació, no parlem de res nou. No parlem de res nou. Si més no, durant tot el segle XX tot això va tenir una forma d'expressar-se de diferents maneres. Jo sóc molt de Drucker, i Drucker deia en aquest llibre ja l'any 56 que, pensant en les empreses, deia, les empreses hi ha dues coses importants, una que és el màrqueting i l'altra és la innovació. Ell va ser una persona que va treballar molt aquesta idea de que això de la innovació consisteix en crear valor. I no és tant tenir idees. Tenir idees és relativament important. No vull dir tampoc que tenir idees estigui sobrevalorat, però tenir idees és relativament important. El que és realment important en innovació és aplicar-les. I és on de vegades ens fa mal. En qualsevol cas, m'agradaria que veiéssiu que una mica la tesis que us voldria presentar aquesta tarda està bastant resumida en aquest triangle. Aquest triangle el que pretenc dir és, escolta, qualsevol de nosaltres que vulgui fer la direcció de qualsevol equip, a l'escala que vulgueu, és molt difícil que ho faci sense no sap on va. Si no saps on vas, és molt complicat de començar a ordenar el teu equip, començar a ordenar els recursos per objectius, definir prioritats, etcètera. Si no saps on vas, has de mirar a saber-ho. Un cop saps on vas, i de vegades fèiem allò, us en recordeu, els temes aquells més de la planificació estratègica, fèiem un DAFO, dèiem, estic aquí, vull anar aquí, tiràvem les estratègies, baixàvem a les accions, etc. Què ens passa? Ens passa que aquest exercici, que és un bon exercici, té un problema. I és que quan tu planifiques, quan fas planificació estratègica, tens un problema. I és que no pots fer com en el Humble, que dius, pareu al món que nosaltres planifiquem. No va. Llavors què passa? Que cada cop més, en l'entorn empresarial, sense cap discussió, jo crec que en tots els entorns, cada cop més tens la sensació que quan planifiques el món pot canviar més ràpid que la teva capacitat de planificar. Per tant, quan planifiques, cada cop hem planificat a menys anys, i el que intentem sobretot és planificar aquelles coses que no és que sapiguem que no hi haurà canvi, no sabem que hi haurà canvi, però sabem també que nosaltres tindrem capacitat d'adaptar-nos a aquest canvi. És a dir, que el canvi extern i el canvi intern que som capaços de produir dibuixarà una certa paral·lela. Des d'aquesta perspectiva, la planificació continua sent una eina que jo crec que farem servir molt de temps. Ara, és cert que cada cop més ens està passant una cosa que és que ens venen a l'entorn nostre canvis que fa uns anys tardaven dècades que es produïssin. I després passa també que quan ens mirem amb una perspectiva encara més llarga, ens estan passant cada 2 o 3 anys canvis que de vegades havien tardat segles a produir-se. I és clar, això jo crec que ens toca viure un moment, escolta, jo crec que ens toca viure un moment molt especial. Molt especial. No és que hàgim sigut els únics a la vida
que hagin tingut innovació. Jo, a mi m'agradaria veure la gent aquesta que un dia a casa seva no hi havia llum i es va obrir una bombeta i van passar a tenir llum. No som els únics que hem viscut coses grosses. Encara me'n recordo, del dia que van posar el primer televisor a casa, feien bonança. Una cosa, això, què voleu que us digui? No hem sigut, però, home, el que nosaltres hem viscut des de mitjans dels 90 ens ha canviat la vida. Ens ha canviat la vida. I crec que el que va passar a mitjans dels 90 va ser que ens va canviar la vida molt a l'entorn de l'emblema de tot el que ha significat internet. I tinc la sensació que el que ve ara, potser no tindrà un emblema com ha estat internet, però potser tindrà uns quants fenòmens al voltant d'això que ens hauran de fer pensar. Què passa? Que quan tu et trobes amb aquestes coses, quan tu et trobes amb aquest tipus de canvis, que a més van molt de pressa i que cada cop arriben més als usos socials amb fluïdesa, hi ha moltes coses que no pots respondre des de la planificació. I si l'única eina que tens per gestionar és la planificació, amb moltes coses fa salat. Doncs necessites una altra eina, necessitem una altra eina que siguem capaços de combinar amb la planificació que ens permeti no fer el que fa la planificació, que és que un cop saps on vols anar, la planificació el que intentes és desplegar, executar. No, que et permeti generar una dinàmica més d'exploració. I la innovació juga aquest paper. Juga aquest paper a les organitzacions i crec que en els propers anys serà més evident. Serà més evident. Què passa? Home, doncs com amb tot, que amb aquestes coses que costen una mica d'arribar, aquesta té algunes peculiaritats diferents, però també ens va costar d'arribar la planificació estratègica en l'entorn públic i després va anar molt bé. I també ens va costar d'arribar a la qualitat i després ha anat molt bé. I jo crec que això passarà més o menys el mateix. Amb alguna diferència que després intentaré comentar-vos. Què ens passa? Bueno, ens passa que vivim en aquest entorn en el que de vegades tens una mica la sensació que haurem d'inventar un nom perquè la ciència-ficció de les pel·lícules de ciència-ficció són quasi bé present i passat. La suma aquesta de la internet de les coses, del món de l'anàlisi de dades, del món de la intel·ligència artificial i altres coses, ens generarà un impacte gran a les organitzacions. Dramàtic? No, escolta, nosaltres ja n'hem viscut unes quantes d'aquestes. Nosaltres, no sé si us en recordeu, que quan vam començar, no vam començar tots tenint ordinadors al mateix moment a la feina. Però avui ens sembla impossible que això no fos així. Com ens ho fèiem? Doncs d'aquí uns quants anys hi ha tota una colla de coses que ens vindran a sobre que ens preguntarem igual que... Hosti, com és que hi havia gent que no treballava amb intel·ligència artificial? Igual que ara diríem, ostres, ens en recordem de quan n'hi havia que no treballaven amb ordinadors? I tot això, molts dels que esteu aquí, doncs ho hem anat vivint. Què succeirà? Doncs que serà un veritable boom a l'hora de poder gestionar el fet aquest de que passem de tenir una internet que fonamentalment ens connecta persones i coneixement a un internet que connecta coses. La internet que connecta coses generarà a través de la sensòrica, sensoritzarem tot i això serà una de les indústries que creixerà més en els propers anys, doncs ens permetrà tenir dades de moltes coses, moltes de les quals tindran un ús molt limitat, altres seran realment dades que no hem tingut i que ens permetran gestionar d'una forma diferent molts fenòmens i des d'un entorn públic, per descomptat, ens permetran noves oportunitats. Què passarà? Que el volum de les dades és de tal magnitud que alguns es discuteixen. La discussió en aquests moments va per si dupliquem el volum de dades i informació al que la humanitat té accés. El debat està si ho dupliquem cada 12 hores o cada 12 dies. La meva àvia hauria dit trelatre la idea. Doncs no sé quan és, però qualsevol cosa vol dir que si pretenem gestionar tot aquest volum d'informació de la forma que tradicionalment ho hem fet i sobretot de la forma que tradicionalment ho hem après, que era de la forma enciclopèdica, anem a una carrera amb sprint cap a la paràlisi per anàlisi. O ho sensoritzarem tot, però passarem totalment de les dades.
que és una possibilitat, és una gran possibilitat que les empreses privades ens han ensenyat, que es gasten molts diners, això us ho puc ben assegurar, perquè nosaltres hem fet molts projectes d'aquests, es gasten molts diners per saber moltes coses dels seus clients, però no tenen temps després de llegir-les. Potser n'utilitzen un percentatge baix. Bé, n'hi ha que no, n'hi ha que després d'això en fan elements realment diferenciadors. No és l'única cosa que passarà, i una altra cosa que a mi em té, no us diré que preocupat, però penso que serà un dels reptes que viurem els pròxims anys seriosament, que és la suma de tot això amb la intel·ligència artificial i la robòtica. La intel·ligència artificial és que ens haurem d'acostumar, i ens hi acostumarem, i ens anirà bé, no a tractar amb màquines que siguin una miqueta llestes, sinó amb màquines que tinguin capacitat de prendre decisions complexes de qualitat, i sobretot màquines que tinguin una cosa que jo crec que ens impressionarà molt, i és que són màquines que tenen una capacitat extraordinària d'aprendre. Això serà de gran utilitat. L'aplicació de tot això en el món de les dades serà això que configura el món del big data. Serà de gran utilitat, però ens introduirà factors de complexitat, ordres de complexitat notables. Passem d'un món complicat a un món complex. I l'administració d'un món complicat no serà la mateixa administració que l'administració d'un món complex. I no vull fer un joc semàntic de pela 30. Les coses complicades són situacions en les que intervenen molts factors, que tens moltes dificultats per esbrinar, però que al final ets capaç de deduir-ne un patró. Et costarà més o menys, però un cop dedueixes un patró, aquest és un patró que tendeix a reproduir que determinades causes se n'infereixen determinades conseqüències. El món complex és diferent. El món complex és una situació en la que intervenen molts factors, però que interactuen entre ells d'una forma diferent, constantment. Per tant, el que és molt difícil treure'n un sol patró, sinó el que més aviat el que anirem fent és treure'n successius patrons, perquè no n'hi haurà un de sol del que puguem relacionar causes i conseqüències. Això farà que la nostra forma de gestionar sigui una forma diferent, que tindrà unes característiques especials, perquè passarem de, i això serà important per l'administració, en algunes coses molt important. Després us posaré un exemple en el món del retail, però en l'administració serà molt important perquè ens permetrà no treballar necessàriament amb històrics, sinó ens permetrà prendre decisions sobre dades que ens apareixen en directe. I l'administració en directe, doncs és l'administració en directe. Ja no és l'única vegada que ho fem, però això, tots els serveis en directe tenen una configuració especial. Ens passaran més coses. Serem els únics que haurem de canviar amb tot això? Què va? Penso que els que potser hauran de fer canvis més grans, perquè els hi demanem tots nosaltres alhora, serà la gent que es dedica al món de la salut. En els propers anys els canvis seran tan espectaculars com que nosaltres d'aquí molt poc ens trobarem amb ofertes. Sembla que el que està més ben posicionat per fer-les és una empresa de salut de tota la vida, d'aquelles que van néixer ja amb la salut, que és Google. Sembla que Google ens oferirà per 600 euros el fer-nos una prova amb la nostra saliva molt ràpida, que ens dibuixarà quina és la seqüenciació del nostre ADN. I nosaltres quan anirem al metge direm, escolti, jo no sé ben bé què és això, però em diuen que quan porto això vostè ha de saber que aquest càncer de colon que m'han identificat a mi se m'ha de tractar d'una manera diferent a altres que tenen una altra configuració. O sigui, que passem d'un paradigma de gestionar malalties a gestionar malalts, paradigma que canvia radicalment la gestió de la salut. I que ens semblarà molt bé perquè tot això anirà acompanyat de moltíssimes altres. A Catalunya sabeu que tenim gent que està fent coses extraordinàries en recerca en aquest camp. Extraordinàries. L'altre dia venien al despatx uns nois d'una start-up que aconseguíem il·luminar, fer fluorescents les cèl·lules malignes, i a partir d'aquí tenia una capacitat més gran d'atacar-les
i que doncs, treballaven amb altra gent que estava treballant amb microcàpsules molt petites, molt petites, molt petites, eh? Més petites que una aspirina, robòtiques, que seran les que diguem-ne ens prendrem i que a través d'un sistema d'autodissolució, a través d'anar deixant petites partícules, doncs, aniran atacant molt concretament aquestes cèl·lules que ens provoquen doncs, aquestes alteracions oncològiques. El món de la salut canviarà molt. I això ens canviarà molt la vida. Estava, feia poc, vaig estar en una... Em vaig colar en algunes sessions d'una cosa extraordinària que feien a Boston, que era l'MIT Solve, que eren com al voltant de l'MIT, reunien tota una colla de gent interessant, molt interessant de tot el món, sobre els canvis que hi haurà, els grans desafiaments que tenim a la humanitat. I hi havia gent que parlava amb una naturalitat esfereïdora sobre si viuríem 120 o 140 anys. 70 anys, uns pimpollos, eh? Què vol dir això? Home, vol dir que sí, ara que ens ha donat per viure 80 i pico, les costures de la salut, les costures de les pensions i tot això, no n'hi ha cap que s'aguanti, doncs haurem de repensar unes quantes coses. Eh? Ells afirmaven amb molta contundència, i sembla que és molt així, no? Que la gent que està naixent ara doncs són ells que tindran una esperança de vida a l'entorn de 100 anys. La pròxima pandèmia que viurem serà, lògicament, la pandèmia de les malalties neurodegeneratives, perquè tota la revolució genètica doncs, que també acabarà intervenint i curant moltes d'aquestes coses terrenals. Per tant, viurem coses espectaculars. Ja les estem notant. Viurem. Potser, diguem-ne, si no resolem el del canvi climàtic, el dels 100 anys tampoc serà veritat. Perquè aquí tenim un lío. I sabeu que els pròxims anys això canviarà, sembla molt evident que els territoris tindrem índexs de sostenibilitat i aquests índexs de sostenibilitat, doncs, entre altres coses, consistiran, ara s'està posant de moda, alguns haureu sentit parlar molt de tot això de l'economia circular, doncs s'està posant de moda la idea de dir, escolti'm, si volem fer salts de veritat en la sostenibilitat integral dels territoris, no podem tractar l'aigua per un cantó, l'energia per un altre, els residus per un altre, la qualitat de l'aire per un altre, sinó que hem de ser capaços de generar dinàmiques diferents. I quan diem hem de generar dinàmiques diferents, mirem a dos cantons. A un cantó mirem a les administracions i diem, escolti, vostè, tot això com s'organitzarà? Aquest salt, com el farem? I dos, mirem a les administracions i a gent que no són les administracions i diem, escolti, i les dades per poder gestionar d'una forma més coherent tot això, com les articularem, com les traurem, etcètera, etcètera. Bé, viurem canvis notables. Una de les coses que em sembla que ens passarà en els pocs anys que ens farà canviar bastant, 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 serà el fet de que podrem parlar per telèfon amb un japonès i amb una dilació d'un segon tindrem una traducció, ell ens escoltarà en japonès i nosaltres l'escoltarem en català. Tinc molts amics japonesos que estarem esperant. La veritat és que això serà un canvi... com va ser, com ha estat molts d'aquests canvis que hem viscut aquests anys, encara que ara que deies això de Local Red, Sílvia, me'n recordo encara que un dia de Local Red van entrar els de Skype, els que estan, són els que estan fent això, van entrar els de Skype i les vaig, i llavors estava molt preocupat per negociar les tarifes dels ajuntaments amb les telecos, i llavors el cost de la trucada fixa, bueno, de les línies fixes, encara era molt més gran que el de les mòbils i el de les dades encara estàvem parlant. I em van venir tres personatges que no els vull definir com venien vestits i que em van venir a dir, escolti, tot això que vostè està negociant no servirà per res. Expliqueu-me. Parlarem pel telèfon i a més ens veurem i no costarà res, costarà la connexió a les dades. Avui que nosaltres estem vivint doncs, això, doncs, entre Boston, entre Llatinoamèrica i aquí, doncs jo he calculat que nosaltres pagaríem 2.000 i escaig d'euros al mes i no paguem res. Vol dir que canvis n'hi ha hagut i canvis n'hi haurà i canvis que ens canviaran. Estem treballant ara en un projecte amb HP, jo crec que tenim una sort extraordinària que tenim aquí la gent d'HP que lidera en el món una de les possibles revolucions, que aquesta és a més una de les possibles revolucions que ens pot donar feina, així com la de la robòtica. A mi em té molt preocupat perquè últimament he estat veient robots que són robots una mica consagrats. La prova que ens feien
La prova que ens feien, els robots aquests, és que distingís el robot quan rèiem de veritat i quan rèiem artificialment. Mala gent. Els d'Amazon, a l'últim centre logístic que han obert, veurem què passa amb el d'aquí al Prat, a l'últim centre logístic que han obert a Londres, han contractat 2.300 robots i 200 persones. Doncs una de les coses que jo crec que ens afectarà molt, perquè em sembla que som molt poc conscients de que això de la robòtica anirà molt més enllà de la mecanització i de les feines mecàniques manuals, em sembla que anirà molt més enllà, doncs és el tema del 3D. El tema del 3D sí que és el que ens pot permetre generar unes certes dinàmiques de nova ocupació, tot això que es coneix ara també com la indústria 4.0, etcètera, etcètera, i que tinguem aquí el nucli mundial que està pensant tot això i que està pensant en solucions, penso que és una cosa extraordinàriament interessant. Això pot redefinir les geografies, no serà d'un dia per l'altre, però sí pot ser en una dècada, pot redefinir les geografies de la manufactura en el món i podem recuperar parts de manufactura que havíem perdut absolutament i, per tant, pot tenir realment impacte, ho hem de veure. I molts altres canvis, aquest que es diu el Solomo, que té nom de carn però no ho és. El Solomo és l'acrònim de Social Local Mobile. Social vol dir que tot ho compartim amb xarxes socials, que tot tendim a que estigui georreferenciat i que tot tendim a accedir des del mòbil. Això què ens permetrà? Ens permetrà coses com la que estic treballant amb una empresa de Big Data, que té grans encàrrecs dels retails, i que tot això que us explico no és que siguin, diguem-ne, projectes, això ja són coses que tenen prototipus i ja estan intentant implantar-les, començant alguns dels grans retails de Miami i de Llatinoamèrica. El tema és que si tu et deixes, si no et deixes, potser també, però teòricament si tu et deixes, però hi ha països que la llei de protecció de dades no va com aquí. Si tu et deixes, quan tu entris amb el teu mòbil amb un retail d'aquests, doncs sabran el que fas normalment. El que fas normalment, per cert, també sabran si vas acostat sempre d'un altre mòbil i sabran si és el mòbil que toca o que no toca, però això ho deixem aquí. Un negoci paral·lel que no entrarem ara aquí. Poca broma. Aquests el que faran serà bàsicament a partir de l'històric, a partir de com et mous, a partir de la informació que tenen, doncs tu aniràs passejant pel mall i aniràs rebent missatges absolutament personalitzats. Xavier, la botiga aquesta d'aquí, et fem la rebaixa del 30% d'una camisa de no sé què, sabran la teva talla, sabran no sé què, i aquest mateix missatge el rebrà el responsable de la botiga, els dos mòbils es connectaran, hi haurà un sistema de pagament, si vols, automàtic, i per tant entraràs i recolliràs la camisa. I jo m'imagino que això ens permetrà moltes aplicacions al sector públic. M'imagino que aprendrem a totes aquestes coses, a discriminar-les, obvi que darrere de tot això, i aquí n'hi ha uns quants que en sabeu bastant més que jo, obvi que darrere de tot això tots els temes de ciberseguretat no seran problemes. L'altre dia una empresa d'aquí, uns nanos, una start-up, que jo crec que serà potser de les grosses, està desenvolupant un inhibidor per les connexions per satèl·lit. Perquè imagina't el que serà el dia que tinguem els cotxes que vagin sense conductor connectats al satèl·lit i que algú es dediqui a interferir el satèl·lit aquest. Podem fer un pack amb unes... S'ha de vigilar amb aquestes coses. Per tant, tots els temes de ciberseguretat, etcètera, seran temes que a l'entorn de tot això seran molt importants. Escolta, els pròxims anys tot això ens tornarà a canviar moltes coses d'aquestes que passen canvis de veritat. Els canvis de veritat és quan ens passen. Hi ha una manera de dir... L'aproximació al canvi és moltes vegades... De vegades sento gent que, i a vegades són els responsables de les organitzacions, que quan parlen de canvi a les seves organitzacions parlen com una cosa que han de fer altres. Sempre és en tercera persona. Els canvis de veritat són els que t'afecten. Els canvis de veritat són els que ens fan treballar d'una manera diferent. Són els que ens fan desaprendre coses. Són els que ens fan tornar a aprendre coses. Són els que ens fan modificar alguns hàbits que hem tingut. Això són els canvis. Els canvis que notem nosaltres.
I en els pròxims anys tindrem molts d'aquests canvis. I molts d'aquests canvis, des d'un punt de vista de la gestió pública, el que voldrem fer, el que tenim, el millor que tenim és que nosaltres, a l'administració pública, volem crear valor públic. I per crear valor públic necessitarem un altre instrument. No tindrem prou amb l'instrument més o menys clàssic de la planificació, necessitem un altre instrument per afrontar totes aquestes oportunitats. Alguna amenaça també, però jo crec que moltes oportunitats de crear valor públic. I per tant, més que fer dinàmiques molt aïllades de proves pilot, etcètera, etcètera, que és la fase en la que estem ara, a poc tot això anirà, diguem-ne, assolint un major impacte i una major forma de normalitat. Vaig viure aquesta experiència, que és una forma de crear valor públic, en aquest cas entre públics i privats, doncs d'un poblet petit, uns llogarets que hi ha a 100 quilòmetres al sud de Santiago de Xile, d'un lloc que no hi pot arribar l'aigua de formes convencionals, i que aquesta gent la van fer arribar doncs, a través de desplegar una mena de manguera de canonada, flexible, que es posa així com si fos una serp a sobre el territori, i que solucions noves per generar valor públic. Això és la nostra feina. Després us parlaré de que aquest propòsit que és crear valor públic, és l'última moda de moltes empreses. Per tant, nosaltres que l'hem tingut de tota la vida, jo crec que l'hem de recuperar, posar en valor d'una forma diferent. El projecte aquest, a mi m'agrada molt el projecte aquest que vam fer l'Ajuntament de Barcelona de vincles. Saps el que m'agrada més de tot això? Mira, més que fins i tot la solució que han trobat, escolta, que els van donar aquest premi, que és el premi més important del món d'innovació, carai, poca broma, ens l'han donat aquí. Doncs, escolta, em sembla que és un premi de 5 milions d'euros. Això sí que és un premi. És un premi. És un premi. Un premi de... Això sí que... Doncs, no una placa, no. 5 milions de dòlars. No sé, això és un premi. Doncs, escolta, aquesta gent... a mi el que em va agradar molt és el repte que es van proposar. A mi em va agradar molt el repte que es van proposar perquè recupera essències de les coses que són aquestes que quan treballes al món de l'administració de vegades estàs tan acostumat que... No, escolta, el fet de que aquesta gent es plantegessin poder ajudar a que la gent que viu sola en una ciutat estigui menys sola, és que ho trobo fantàstic. És que ho trobo allò, un propòsit extraordinari, no? Doncs escolta, que siguem capaços de generar aquest tipus de dinàmiques està molt bé, que siguem capaços de generar coses d'aquest tipus. Nosaltres sort en tenim d'això de la teleassistència que algú es va inventar algun dia, perquè si no la mare, escolta, és un lío cada vegada. I com que som diguem-ne, molt despistats, doncs ens l'emportem de vacances o de cap de setmana o vés a saber què, no ens en recordem mai de trucar i sempre a les 2:45 truquen. I truquen i, hòstia, no t'has en recordat. Però penses, ostres, tu quin servei. Quin servei més fantàstic. No? Tot això genera dinàmiques. Les dinàmiques que tenim d'innovació són dinàmiques que moltes d'elles estan associades a la tecnologia. Moltes, però no totes. No totes. La meva mare, quan era petitó, sentia que de vegades deia me'n vaig amb les amigues del Tupperware. La meva mare no pronunciava Tupperware d'una altra manera. I doncs, una amiga espavilada doncs, que els hi explicava això. Avui en diríem una senyora emprenedora. Era una noia espavilada que... molt bé. Doncs, per què va venir tot això? Doncs va venir perquè aquests del Tupperware van intentar introduir un nou material per conservar els aliments, que era el plàstic. I la gent deia que n'anava. Que això del plàstic no anava bé. Que segur que els bistecs es tornaven més petits. I llavors aquesta gent van haver d'explicar, tot això era a l'època de quan es desenvolupava els frigorífics, i aquesta gent doncs, van haver de fer una altra innovació, que és una innovació amb la forma d'arribar als seus clients, i la forma d'arribar als seus clients va ser aquestes reunions, doncs, aquestes home meetings, no? Aquestes reunions que permetien doncs, generar doncs, aquesta experiència directa. El senyor Ford es va inventar la cadena de muntatge dels seus cotxes visitant un escorxador. El Ford aquest estava sombat? No. Va pensar, ostres, si això en comptes de ser porcs fossin cotxes, aniria molt bé poder-hi treballar. Perquè això de la innovació té un problema. Perquè passi alguna cosa, has d'estar enxufat. Si no estàs enxufat, no passa res. Si no estàs enxufat, és molt difícil que passi aquestes coses.
El senyor que va crear, no el que va crear el McDonald's, sinó el que el va fer créixer amb la franquícia, va pensar, com podríem fer un restaurant a tot el món que fos tan precís en l'elaboració dels seus productes com precís és la cadena de muntatge de Ford? Ens podem inspirar de llocs molt diferents. Hi ha un element clau. La innovació està en la mirada. Hi ha la capacitat d'aplicar-ho, però està en la mirada. Si no aprens a mirar diferent, no surt mai res. I per aprendre a mirar diferent, què s'ha de fer? Entrenar. La millora és espectacular. Els de Sony van crear i van tenir un èxit brutal amb el Walkman, gràcies a que van ajuntar dues coses que no són òbvies. Una, córrer, i l'altra, escoltar música. Avui ens sembla que tot això ja és molt antic. Hi ha unes coses superxules aquí. Escoltem, nosaltres corríem així. Manera de pataca, diguem-ne, a la mà. I tot allò era allò dels cassetes, us en recordeu? Que fèiem? Escolta, aquesta gent va generar, quan tu ets capaç de creuar dues coses que no és obvi que puguin anar juntes i crees una nova funcionalitat, l'altre dia vaig veure un que ho feien nedant i escoltant música, que encara no ho havia vist mai. El Cronut. Aquest a mi m'agrada molt, perquè això vol dir que si som capaços d'innovar amb Cronut, som capaços d'innovar amb qualsevol cosa. Això és un pastisser de Brooklyn, que una nit es va descuidar així de costat, un croissant i un donut, i van fer coses. Després d'una nit, d'una mala nit entre un croissant i un donut, va sortir el Cronut, que és una pasta amb gust de donut i textura de croissant. Escolta, si és un problema de mirar-nos-ho, de la mirada, és un problema de... perquè, per cert, que tot això no ho van inventar els de Dunkin Donuts. Això són formes de mirar diferent, tenim inclús eines de realitat augmentada, no? Aquesta em va impressionar molt, us haig de dir que aquesta em va... La vaig veure que fa molts pocs dies aquí a l'MIT, ens van convidar a aquesta empresa, m'han convidat a fer una mena de sessió amb ells perquè estaven buscant noves idees, i em va impressionar molt. És d'uns nois de Madrid, que fa temps ja que estan a Silicon Valley. Això és... Tu fas una videoconferència, i quan fas una videoconferència, què fas? Et veus i parles. Aquests el que fan és t'escaneix en la mà el tacte, i escaneix en el tacte, escaneix en tactes, i quan tu parles pots posar la mà a sobre de la pantalla i sentir la mà de l'altra persona. Més enllà de totes les aplicacions pornogràfiques que tindrà, si ja m'ho està, això és una altra cosa. Aquesta gent es van mirar la comunicació i van dir, no, és que podem fer corpòria la comunicació a distància. I jo vaig pensar una cosa que no hi havia caigut. Vaig adonar-me'n allà fent proves amb aquesta gent, que jo no tenia memòria tàctil. No l'he desenvolupat, no tinc memòria tàctil. Em costaria molt distingir la mà de la meva mare de 3 o 4, que no sé què, o del meu pare que ja no hi és, poder-lo retenir. Ells tenen un projecte que vam treballar aquests dies precisament que consisteix en això, no? Que puguis retenir el tacte de gent que no hi és. Bèstia, tot això. No sé si t'agrada, ja ho sé, em fas mala cara, però no ho sé, Ja ho veurem, Ja ho veurem, Aquest és el millor. Això és el millor. Això és el millor que hi ha. Això és l'exemple del que vol dir la innovació amb la mirada. Això és. Nosaltres quan veiem una cafetera d'espresso, què veiem? Cafè. Que si voluto, que si ristretto, que si descafeinato, fuerte, lungo, no sé què. Molt bé. Doncs aquest paio veu una cafetera d'espresso i diu, hosti, si això pogués ser amb cervesa. I què s'imagina? Imagina, doncs, que en comptes de càpsules de cafè posarem càpsules de cervesa, apretarem, no sé si farem així o no, ho apretarem,
i baixarà una cervesa fresca, espumosa, ara Coronita, ara una Bonllamp, ara no sé què. Jo he fet el pre-order, m'ha costat $900, de fet ja heu amortitzat perquè ho he explicat moltes vegades, però la veritat és que tinc ganes de veure això. Jo ara està arribant, bueno, potser ens ha enganyat a tota una colla. Eh? Tots els meus amics químics diuen que això no és impossible. Però m'és igual, jo, el que hi hagi un tipus que vegi un Nespresso, i no és un alcohòlic, és un tio normal, eh? Vull dir que no, que vegi un Nespresso i en comptes de beure cafè i vegi cervesa, això, penso, és que és això el que hem de fer. Cadascú amb la seva feina. Sí, hem d'entrenar la mirada i aleshores jo crec que tindrem una capacitat de donar respostes noves més gran. I això ens entrenarem i tindrem molta més capacitat. Els d'aquest hospital els hi anava malament. Per què? Era un hospital de la Fundació Ford, a Michigan, amb un entorn molt bonic. Un llac, una cosa molt bonica. Què els hi passa a aquests? Bueno, no els hi anava bé, per dir en calés. Van analitzar què feia la seva gent. La seva gent eren gent que quan no estaven malalts, quan viatjaven, viatjaven en hotels de 4 o 5 estrelles. I quan estaven malalts, que estaven fotuts, anaven a aquest hospital, que pagaven un pico, i estaven en una habitació compartida i era un lío. Les famílies, doncs ja ho sabeu, quedar-te a dormir la nit doncs, amb una suadissant sofà, una cosa... I van dir, home, i si ho fem diferent? I van fer un projecte molt bèstia, que és... Van agafar i van dir, mira, en comptes de... Això farem una habitació perquè els malalts estiguin sols i al costat d'aquesta habitació, en farem una altra perquè hi pugui haver-hi la família. Una habitació d'hotel normal. I a part de mantenir totes les prestacions mèdiques de l'hospital, doncs van fer prestacions naturals d'hotels. Els hi ha anat molt bé. Després, a partir d'aquí, han generat noves línies de negoci, amb estètica, etc, etc. Els hi ha anat molt bé. Però era una decisió molt bèstia. I és que van ja dir que això no tindria un director mèdic, sinó que tindria un director d'hotel. Rentar cotxes. Hi ha gent que té patologies diverses. Jo tinc uns quants amics que una de les patologies confessables que tenen és que el diumenge al dematí han de rentar el cotxe. Llavors, bueno, escolta, tothom fa el que vol a la vida. Llavors, n'hi ha d'altres que no la tenim. I llavors, bueno, sempre vas amb el cotxe més que el límit. Llavors, bueno, clar, és que tu pots mirar de dues maneres. Tu pots pensar que la vida és molt important rentar el cotxe o pots pensar que haurien de fer cotxes que no s'embrutessin. I els de Nissan han fet, ha portat a la pràctica un concepte clau en innovació, que us el dic en anglès i després ja el traduïm, que és el job be done, la cosa que hauria d'estar feta al final, la cosa que hauria d'estar resolta, que és aquest. I escolta, no farem, gràcies a la nanotecnologia, que és una altra de les revolucions que ens venen, que ja tenim aquí, doncs què fan? Apliquen una capa nanotecnològica que fa que la brutícia que costi molt més d'impregnar-se i que, a més, la que s'impregna doncs, salti amb molta facilitat amb, diguem-ne, amb el vell. Tu pots mirar les coses de dues maneres. Si tu vens martells, tu a la vida només veus claus. Si tu vens martells, tu a la vida només veus claus. No, la gent no vol claus, la gent vol el quadre penjat a la paret. I si tu només fas expedients, què veus? Cal veure el quadre penjat a la paret. Això és el job bidon. Aquest també m'agrada molt. Una de les coses, diguem-ne, molestes, que et dona una certa sensació de que et fas gran, que és una cosa que és el dematí quan et lleves, agafes el mòbil de la tauleta de nit, te'l poses a mirar i dius, avui tampoc el veig. I llavors acabes buscant les ulleres i al final... I dius, però avui tampoc el veig. Bé, doncs, clar, aquest mòbil és el teu mòbil. No és el mòbil de la comunitat de veïns, és el teu mòbil. Bé, per què el teu mòbil no podria tenir dues funcions? Una funció perquè el miressis sense ulleres i una funció perquè el miressis amb ulleres i que te'l graduessin segons les teves necessitats. Doncs aquests ho han fet. Han fet una tablet que té dues formes de mirar-la. Una tablet que, per quan te la mires amb ulleres i una tablet per quan te la mires sense ulleres. Això sí que és posar la innovació a la mirada. Això del programa Padre i Disenda, això va ser una gran innovació. Va ser una gran innovació pública. Escolteu,
que s'ha explicat a tot el món, això de que tu donin fet, etc. Jo pidon, escolti'm, només a saber del mal que ets de morir i firmar. I està bé, els ciutadans està bé. Potser també pensen els ciutadans que ens hem afanyat molt amb l'Odisenda i amb altres coses no. Doncs, però en tot cas és el camí per aplicar amb altres coses. Què ens passa amb això de la innovació? I és una de les dificultats per aplicar-ho en el nostre món. Ens passa que no tenim visibilitat. Quan comencem els projectes no tenim exactament visibilitat del que passarà al final. Els d'IBM van ser la gran empresa informàtica del segle XX, fins als 80 i especialment començaments dels 90, que els va començar molt malament. Ells van prendre una decisió, que és una decisió que va revolucionar les nostres vides. Ells van ser els dels primers, no els únics, però els primers que van decidir que això dels ordinadors no seria només una cosa que tindríem a la feina, sinó que seria una cosa que tindríem a casa. No van veure el tema de que aniríem molt més enllà i que aniríem amb telèfons que serien ordinadors potentíssims, això va venir després. Però aquests van prendre decisions molt importants. Quan van prendre la decisió aquesta del PC, van decidir que ells feien tota una colla de coses, però hi havia dues coses que no les feien. Una era els transistors, que els van encarregar a Intel, i Intel encara és una enorme empresa informàtica, i el tema del sistema operatiu, que van agafar un noi que no havia acabat la carrera, de Seattle, que estava a Harvard, que es diu Bill, i que encara té una petita empresa que li funciona. El dia que Microsoft doncs va guanyar definitivament la batalla, em sembla que es deia el O2, o és, com es deia, el d'IBM, doncs va ser un dia que IBM va haver de renunciar, va haver d'admetre, diguem-ne, que a l'acord que havia firmat amb Microsoft era un acord doncs, que havia canviat el panorama de la via informàtica. Avui dia no podeu comprar, no podem comprar ordinadors IBM, que són els grans ordinadors del segle XX. No els podem comprar. Se'ls van vendre a començaments del 2000 i pico, se'ls van vendre a Lenovo. IBM és una gran empresa, és l'empresa millor del món segurament en integració, però no és una empresa informàtica. I en part, diguem-ne, per què? No? Perquè hi ha errors d'aquests. Nosaltres, al món de l'administració, és molt complicat que puguem prendre segons quines decisions que tinguin algunes conseqüències. Nosaltres no serem Google, no serem... Ara hi ha tota una colla d'empreses. Google és potser l'exemple, no l'únic, però és un dels exemples. Amazon, Google, aquestes empreses, que són molt difícils d'imitar perquè són empreses que, en el fons, més que vendre't un producte, s'han convertit en factories d'innovació. Nosaltres a l'administració això no ho serem, no crec que ho puguem ser, però entre no ser això i ser organitzacions que tenen molt poca capacitat de generar solucions pròpies i adaptacions pròpies, hi ha un camí entremig. La gent d'aquests dels Angry Birds són gent que quan van generar doncs, la seva proposta de joc d'Angry Birds portaven 50 jocs que no els havien anat bé. Això no és... No sempre arribes a la primera, no sempre arribes, de vegades costa molt. En el món dels desengressants, aquest és potser és el més famós del món, l'UBD40, es diu 40. Però a Catalunya són molt millors, perquè nosaltres tenim el KH7, Lloreda, i aquest, nosaltres ho tenim. Són 7 versions, no són 40, són 7 versions. Vol dir que no sempre és arribar i moldre això. Els de Nespresso van comprar la patent a l'any 74, els de Nestlé. Aquesta idea de fer el cafè a partir de càpsules. Van crear ja l'empresa l'any 86, però tot això no té èxit fins a final dels 90. I no té èxit fins que no agafen el projecte dintre de Nestlé i el treuen de la divisió de Nescafé. Perquè els de Nescafé no ho entenien. Nescafé és cafeïnat, descafeïnat, retail i a vendre, marge i a vendre, petit marge i a vendre, retail, supermercats. I això és una altra cosa, això és càpsules, botigues pròpies, un màrqueting molt de luxury, molt no sé què, no sé quant, car. Les càpsules són invariables i després tens molts sistemes de cafeteres, però les càpsules han de ser les mateixes. La BlackBerry és al revés. Hi ha algú que tingui una BlackBerry aquí? No hi ha ningú que tingui una BlackBerry? Quants havien tingut una BlackBerry? I els altres què teníeu?
broquis, encara. Bueno, el cas de la BlackBerry és un cas espectacular, perquè aquesta gent què van fer? Aquesta gent van fer una cosa que ens va... van fer una innovació radical, que és que aquesta gent ens van posar el correu, ens van posar el correu electrònic en el telèfon. Això és un tipus d'innovació que abans hauria durat dècades. Ara ha sigut temps d'arribar a tot el món i caure. Bueno, ressuscitaran, probablement, tenen un sistema més segur que els altres, tenen el teclat que hi ha gent, però han perdut la batalla. I davant de qui l'han perdut la batalla? Davant d'Apple i de Samsung. I Apple i Samsung eren empreses que es dedicaven a la telefonia mòbil? No. Apple en l'any 2005 jurava i perjurava que mai faria telèfons. I ho devien dir, ho devien creure. Aquest és el primer Apple. Després han fet moltes coses. Un dia que ja vam entendre que no eren només una empresa d'ordinadors, van també tenir molts fracassos, igual que Google i totes aquestes. Això és el primer prototipus del que després va ser la tablet. Fixeu-vos que les coses, quan es fa el procés d'innovació, la majoria de processos d'innovació, el producte i servei final que surt, té relativament a veure amb la idea inicial. És a dir, que tot això, hi ha molt de canvi entre mig. I a mi sempre m'agrada recordar aquest article d'aquest senyor, que és un senyor que es diu Cliff Edwards, que és un senyor que quan l'any 2001 el Steve Jobs va decidir que faria les tendes Apple, ell li va dedicar un article en una revista de tant impacte com Business Week, li va dir: "Sorry Steve, here's why Apple Store won't work." Aquí tens les raons per les quals les tendes Apple fracassaran. I ara aquest senyor cada matí... Per què? Quan tu llegeixes l'article aquest, no és l'article d'un imbècil. No, ell justifica, diu, escolti, Best Buy ens estan com un tiro, són tendes multimarques, una mena de MediaMarkt, diguem-ne, estan anant molt bé, i escolti, vostès què faran amb una tenda només? Però no s'imaginava el tipus de tenda que generava, que volia crear Steve Jobs, ni s'imaginava que seria capaç de fer un event mundial de màrqueting cada cop que traies un nou producte. Per cert, fixeu-vos, a mi m'impressiona molt aquesta gràfica, que és de finals de l'any passat, ja em sembla que s'ha mantingut o ha crescut. La ratlla groga és el que ingressa Apple pel telèfon. És a dir, aquesta gent que no feien telèfons, el gran negoci, en molt pocs anys, en 7 o 8 anys, el gran negoci l'han fet aquí. I els que els hi venen al darrere, que són els de Samsung igual, és a dir, tot això ha anat molt de pressa. I ara ens estan venint altres coses que ens estan anant de pressa. Jo crec que de tot això, si ens imaginem que tots aquests canvis que estan anant de pressa no seran canvis que algun dia dirà, escolti, doncs jo puc fer aplicacions o puc fer determinades dinàmiques, que ja sé que hi ha la llei, no sé quantes, molt bé, però jo puc fer determinades aplicacions i fer coses que les administracions fan d'una manera diferent. Els de l'Uber han muntat un lío. Anglaterra, a França em sembla que estan prohibits, a Anglaterra estan... hi ha estats d'Estats Units que els pots agafar, i els agafo sempre a Boston, i van molt bé. Hi ha altres estats que... ara és el més divertit de tot, és que a Nova York, ara n'hi ha, els de l'Uber fan la punyeta als taxistes. I em sembla que tinc aquí, no sé si tinc aquí la gràfica, fan la punyeta de veritat. No la tinc aquí, perquè la caiguda de preus és bastant bèstia. Doncs ara hi ha nascut una companyia que es carrega Uber. Això no serà fàcil de parar, no serà fàcil de parar, perquè et fan una mena de tarifes planes. Llavors, clar, és una cosa que dius, bueno, escolti'm, una cosa que et fa pensar. Jo quan vaig a Boston, jo sé que si agafo un Uber, doncs jo sé que si l'agafo a Nova York, més o menys em costarà com un taxi, a dintre de Nova York, més o menys, potser una mica menys barat. Jo sé que si l'agafo, conec bé el que em costa, perquè ho sé, des dels diferents poblets, especialment del voltant de Boston, el que em costa anar fins a l'aeroport. I sé que pagaré la meitat. Però és que no és només que pagui la meitat. Mireu, és que agafo l'aplicació, apreto l'Uber, automàticament saben on estic, em diuen de seguida, em diuen on vull anar, em diuen de seguida quant temps tardarà el cotxe que em vindrà a buscar, i m'envien una foto del cotxe i del conductor. I a més m'ha enviat el rating del conductor, la valoració que els altres clients han fet del conductor, i em donen una opció si l'accepto o el vull refusar, i me n'envien una altra.
vas allà, bueno, són gent que són, sí, són gent que es dedica a això d'una forma evidentment doncs, amateur, amateur no, en tant, treuen, a l'últim que vaig parlar es treia $5.000 al mes, eh? Cada dia, ell vivia a Connecticut i cada dia decidia si anava a fer l'Uber, feia hores com un rellotge, eh? Si feia l'Uber a Nova York o feia l'Uber a Boston. Abans això hauria sigut impossible, però amb el Google Maps i amb el Waze tens pocs problemes. El més divertit aquest és que quan s'acaba em diu, me'n vaig, negociem bé, escolti'm, pago amb targeta, vostè m'envia la factura per mail, la tenia de seguida, paga els impostos. Escolti, passi-ho bé, eh? Diu, li he posat 5 estrelles. Què vols dir que m'has posat 5 estrelles? Diu, sí, dius que ara nosaltres també els valorem a vostè. Gràcies. Gràcies. Aquell dia em va arreglar el dia, però havia tingut un gran dia. Bueno, escolteu, ara resulta que hi ha serveis d'aquests que pensen que ells també podran triar. Eh? Nosaltres no sé si algun dia podrem posar estrelles. Airbnb. Això ha sigut el lío que hem tingut a Barcelona, en part de tot el merder de la Barceloneta i de molt no sé què. Aquesta gent que fa 5 anys ningú sabia ni que existien, ni ells, tenen més, mouen més llits en el món que Hilton. Tu t'apuntes, vas cap allà, ara hi ha moltes més plataformes, ja no hi ha aquesta, lògicament, hi ha moltes més. Jo que vaig viure un temps a París, vaig poder anar a viure durant una setmana en un apartament del boulevard de l'Avenir Marçó, que això és la cosa més pija del món, tu. I pel preu d'un hotel de 4 estrelles, jo em vaig sentir com Déu una setmana en un apartament super no sé què, en allà. Què voleu que us digui? Vaig pagar amb negre. Sí, no m'han fet llit, no, però jo em vaig sentir, vaja, em sentia molt sol, perquè esclar, això ho has d'aprofitar, però la veritat és que vaig trobar que era una magnífica aposta. Ara, clar, tot això són sistemes que tenim un poder cada cop més a les mans com a clients, eh? Tenir un mòbil a la mà és espectacular. I no el tindrem com a ciutadans? Això que fem com a clients no ho farem com a ciutadans? No, no, i tant que ho farem. I ens afectarà, i tant que ens afectarà. Ens afectarà del tot. Ens hi posem com ens hi posem. Aquests fan una cosa que està molt bé, que és, han muntat una mena de menjador de Càritas, perquè ens entenguem ràpid, que no té cuina. Si mires totes les històries dels menjadors d'aquests socials, sempre hi ha una foto de la cuina, eh? I un senyor amb un putxero, aquests han fet una cosa que és, tu t'apuntes amb una aplicació. Aquesta gent t'envien a casa una mena de tàpers, de plàstic. I una cosa que has d'omplir cada cop que fas el menjar. Quan fas el menjar dius, avui he fet macarrons. Bueno, doncs mira, faré 3 reaccions més. Apretes l'aplicació i dius, avui a la 1 tindré 3 reaccions de macarrons. I poses les condicions que tindran, si és apte per celíac, si no sé què. Doncs és, això és un sistema que es basa en aquest voluntariat, que t'ho venen a recollir i que t'ho distribueixen en lloc que tenen més a prop i també en funció de, són gent necessitada, també en funció del que aquesta gent ha menjat aquesta setmana, intentant que tinguin un menjar més o menys equilibrat. Funciona al costat de Londres. Aquesta és fantàstica, ara ja està superada, però aquesta és fantàstica. Aquesta, trobo que això només ho podien fer els italians. Monkey parking, tu agafes i dius, a veure, haig d'aparcar al vespre al barri de casa meva i és un lío. I tu intentes aparcar, està tot ple, veus que hi ha 2 cotxes que intenten aparcar al teu costat i llavors sents el que és veritablement l'odi. Intentes veure que hi ha algú, si surt amb les claus, allò, si tindràs tu la sort que treguin el cotxe en aquell moment. Doncs imaginem que tu estàs apuntat a aquesta aplicació i que aquesta aplicació hi ha un que diu, escolti'm, d'aquí 5 minuts trec el cotxe de Girona a Casp. Obro la subhasta. I tots els que volen aparcar, doncs fan subhasta. Jo et dono 2 euros, jo et dono 3, no sé què. Tot això s'haurà sol públic. I és una blava, i... Hi ha 3 tipus d'innovació. Doncs, si havia d'aparcar el cotxe diferent, no sé si el tenia aparcat, què vols que et digui? Sí, però depèn.
Oh, esclar, sí, esclar, sí, és així, eh? Vull dir que es costarà molt tot això, eh? Jo tinc un pàrquing, el deixo fora, subasto, i sí, sí. A les 10 ja he fet el dia. Sí, sí. Bueno, ara ja hi ha aplicacions una mica divertides en tot això, però bueno, ja sabeu que n'hi ha moltes d'aquestes coses, eh? Per tant, tindran grans implicacions fiscals, legals i tot aquest. Serà enormement complicat de gestionar i que parar. Eh? Hi ha tres tipus d'innovació. La innovació incremental, que és cosina germana de la innovació, de la millora contínua del món de la qualitat, que és una cosa que ja ens hi hem acostumat i que ha anat bé. Eh? Que és coses que ja tens, que tu fas que tinguin versions millors, noves prestacions, va bé. Eh? La innovació radical. Eh? Són aquestes solucions que són completament noves, coses que no existien i que passen a existir. Eh? Jo us he posat l'exemple del Post-it, una mica de sort, doncs, de 3M, doncs inventa coses noves, eh? O el dia que algú es va inventar aquest sistema d'agafar bicicletes pel carrer i tornar-les al bici, aquestes coses, eh? Serveis d'aquest tipus que ens en inventem, el dia que algú es va inventar el tema de la teleassistència, etc, etc. Doncs mira, això són innovacions radicals. I llavors hi ha les innovacions disruptives, que jo sostinc que aquestes no ens han afectat, però em temo que ens afectaran. Les innovacions disruptives, què són? Les innovacions disruptives són aquestes que, més que introduir una cosa radicalment nova, el que fan és introduir una manera de fer, moltes vegades amb una qualitat bàsica inferior, que el que fa és desmuntar tot un mercat. O sigui, la innovació disruptiva més bèstia és aquella que hi ha coses que tu abans pagaves i arriba un dia que deixes de pagar. Nosaltres abans compràvem CDs. Però hi va haver un dia que va aparèixer una cosa que es deia Napster, que és allò que et baixaves 300 virus i una cançó, i que vam deixar de pagar. Ja està. Després ha vingut l'iTunes i el Spotify i el no sé què tal. Ja, CDs, poquets. Això és innovació disruptiva. O el model, diguem-ne, el model de les línies aèries, de low cost, els que ho han, diguem-ne, portat a l'extrem, són els de Ryanair, perquè aquests, diguem-ne, no és que... Van amb avions o no van amb avions? Sí, van amb avions, teòricament amb la mateixa seguretat, etc, etc. Què passa? Home, ells van fer un canvi notable, i és que ells són gent que van veure abans que altres que tu no eres el seu client, que tu eres el transportat. O sigui, al final, ells no et tractaven com a client, eres el transportat. Al final hi havia un tema de drets humans i han hagut de parar, no? Però... A més a més tenien el CEO més imbècil de l'Europa Occidental, vull dir, era un tio que no... Què passa? Bueno, doncs, aquesta gent, bueno, vivien de tothom menys de tu. Això és una innovació disruptiva. Jo crec que algunes d'aquestes innovacions disruptives ens afectaran d'una forma diferent. I una cosa que em fa pensar molt, sempre m'ha fet pensar molt, és que moltes d'aquestes innovacions potents no han vingut dels experts. Això em fa pensar que tenim el risc que innovacions potents que ens afectin a l'administració no vinguin de l'administració. A Estats Units, els d'Amazon, no se'ls van inventar els de Barnes & Noble, que és aquesta cadena de llibreries des de finals del segle XIX. No s'ho van inventar. I els que eren l'altra gran cadena d'Estats Units, que era Borders, ja no existeix. Alguns de vosaltres hi havíeu anat. Eren molt semblants a l'FNAC, eren molt maques. Hi havia moltíssimes, centenars, als Estats Units. Treballava amb moltíssima gent. Què passava? Ells van voler fer la competència a Amazon. Què passava? Doncs va passar una cosa que era una mica bèstia, que és que la gent anava allà, mirava els llibres, sentia la música, se n'anava a passejar i comprava per Amazon. O sigui, tenir com a model de negoci ser l'operador d'Amazon és fotut. Ja no existeixen. Per què continuen existint els de Barnes & Noble? Bueno, perquè ja no són llibreries. Eren emplaçaments molt bons, eren normalment de propietat, als centres de la ciutat, i els ha reconvertit en cafeteries que venen joguinetes pels nens i venen llibres pels nens i tenen encara una miqueta de llibres, però ja no són les grans llibreries que havien sigut. No ho van veure, això. Però els del món de la televisió, els de Telecinco o els de... o qualsevol, no van veure el de YouTube. Quan va aparèixer el YouTube es van pensar, mira, això és una plataforma que faran de programes de zapping. No, això és una xarxa, és la xarxa social audiovisual. I això és l'única compra barata que sembla que ha fet Google, que els va comprar molt bé en el seu moment. Però això val més en aquests moments que qualsevol de les grans broadcasts del món. I per què Sony, que tenia tots els drets de música, no va muntar l'iTunes? No, és que el va muntar. I no li va anar bé. Per què? Perquè Sony
no havia connectat tots els seus negocis. No, no, no. Així és com Apple, una de les coses que s'ha pogut fer és connectar tot, diguem-ne, tots els teus productes Apple que tens a casa, doncs ells no van saber què fer. I va guanyar la partida uns que no tenien cap dret, que eren els iTunes, els Skype, perquè Telefònica no té una certa lògica, veuen que et canibalitzen, però també veus cap al món els de Motorola. Els de Motorola portaven 75 anys, era una empresa molt sèria, és una empresa que li passa una cosa que de vegades passa a les empreses. De vegades passa també a alguns a les administracions, però de vegades passa a les empreses, freqüència. Que és que quan la gent té èxit, de vegades es torna arrogant. I l'arrogància és una mala companya per tot, però sobretot és una mala companya per innovar. I aquests no van veure, ells van veure que eren els campions del món de la telefonia, que havien donat els primers grans tocs, diguem-ne, en el món de la telefonia mòbil, es pensaven que tota la vida s'instal·larien. Ja no existeix Motorola. No existeix. Està repartida entre Lenovo i Google, no existeix. Era la gran empresa de telefonia. A la segona meitat dels 90 van començar a fotre bestieses, com dir-los als seus clients, escolta, si us en recordeu que hi havia una època que les telefòniques repartien telèfons, us en recordeu? Sí. Doncs quan passava això, ells deien els de Bell o els d'AT&T, escolta, si no reparteixes el 75% de telèfons a Motorola, no et serveixo. No existeix. Els d'eBay facturen més en un dia que tots els de Christie's i del seu labor en tot l'any. Els de Kodak són el gran exemple de que hi ha una cosa molt complicada i això ens l'hem d'aplicar tots, públics i privats. La lliçó de Kodak és saber el que has de fer no vol dir que ho facis. Aquests inventen ells la càmera digital a l'any 75. Feien més i més de sobre fotografia que tota la resta. Ho inventen ells, són molt bons, fan ells. Veuen cap on va el món, comencen a vendre patents. Ells es dediquen a vendre pel·lícules, que és la forma com abans feien fotos. Us recordeu? Anàvem a una botiga de fotos, hi havia una estanteria així molt gran, molt gran, molt gran, del color de Kodak, i hi havia una cosa més petiteta al costat, d'aquelles de Fuji, de color verd. Fotíem coses molt rares, Però us recordeu d'allò de les diapositives, que et convidaven, et forçaven a anar a sopars per veure diapositives? Després perquè digueu que no hi ha hagut millora, Doncs fèiem coses molt rares, llavors. Doncs, molt bé, doncs, els de Fuji existeixen, els de Kodak no existeixen. Per què? Perquè ells eren una organització completament muntada per vendre pel·lícules. La millor organització del món per vendre pel·lícules. No van saber canviar. Quan van intentar canviar, van fer una càmera digital Kodak, tenien una marca tan potent que van ser líders en el món. Però què va passar? Ells on s'havien de fer màquines digitals? I cada màquina digital que eren líders. Cada màquina digital que feien perdien $60. Però aquest no va ser el problema. El problema no va ser aquest, perquè tenien musculatura financera i podien apalancar suficient com per aguantar això, aconseguir fer realment economies d'escala i acabar sent, diguem, els líders i guanyant molts diners. El problema no era aquest. El problema és que un problema de mirada. Un problema de mirada. No van veure que la gent faria més fotografies que mai en el món, però que ja no les faríem des de màquines de retratar. Les faríem des de telèfons. Per cert, moltes de la tecnologia dels telèfons feta amb patents de Kodak. Aquest any, el que queda de Kodak, acaba de treure un telèfon amb dues càmeres de fotografia. Ha estat un fracàs total. Kodak era, sens dubte, l'empresa més ben posicionada en el món per fer el que va fer, per exemple, Apple o el que ha fet Samsung. Però no van saber veure. La mirada és molt important. També serà molt important en el món públic. Des d'un punt de vista del que fem, de les coses que fem, nosaltres tenim una certa dificultat, que és que estem molt acostumats a receptar que la innovació la facin els altres. I una mica el que estem intentant aquí és dir, no, escolta, els altres han de fer innovació, però nosaltres també. I ens pot passar una mica l'exemple aquest de la indústria del gel, que és un exemple que a mi m'agrada molt. És un exemple que hi ha un cas escrit sobre Nova York que és preciós. Què passa a la indústria del gel, que no tenia competència? Si tu volies, diguem-ne, mantenir els aliments i tenir la beguda fresca, què passa? Que amb l'electricitat apareixen els frigorífics. I amb l'electricitat, gràcies, apareixen els frigorífics i
aquesta gent es posen a innovar com bojos. En comptes de repartir una vegada al dia, repartien 3 i 4 vegades, en comptes de donar grans paquets de gel, donaven trossos petits de gel, allò, van innovar el que no havien innovat en tota la seva història. Però va passar una cosa, que és que la gent tenia un interès relatiu amb el gel. La gent tenia interès amb el fred. Jo crec que moltes vegades quan ens posem a innovar hem de vigilar, no fos cas que ens posem a innovar amb gel i no entenguem que el que la gent vol és fred. Hem de pensar molt bé on dirigim els nostres esforços. Nosaltres tenim, quan ens posem a innovar, bueno, tenim una fundació, diguem-ne, de l'estat modern que ens defineix des del punt de vista de les administracions com un tipus d'organitzacions que es mouen amb comoditat en allò que és previsible. I ens movem amb més incomoditat, perquè hem de fer bé la nostra feina de gestió de drets i deures equitativament, ens movem, diguem-ne, en entorns cada cop més imprevisibles. La paraulota que s'han inventat per això és aquesta de VUCA, que vol dir, és l'acrònim d'això, que tenim entorns volàtils, incerts, ambigus, complexos. Molt bé. Escolta, nosaltres podem, diguem-ne, ser genèticament anti-VUCA, però el món que hem de gestionar és aquest. I juguem un paper fonamental en gestionar totes aquestes coses. Per tant, ens trobem davant d'un desafiament que, jo crec, sense dramatitzar, que ens forçarà uns quants canvis. La dificultat més gran que tenim quan ens posem a innovar és que nosaltres no hem descobert la forma d'innovar sense risc. La innovació té risc. El Chesbrook sempre em diu, el creador de la Open Innovation, que està ara vivint un any aquí amb nosaltres, a Barcelona, que és un dels gurus grans en el món de la innovació, sempre diu, ostres, vols dir que no, que això que vols fer en el món de les administracions no és jugar al pòquer amb les regles dels escacs? Vols dir que això és possible de fer? Sí, penso que sí que és absolutament possible de fer, absolutament. És cert que tenim un entorn que ho complica, perquè si nosaltres, diguem-ne, quan ens posem a innovar, hem d'innovar sense cap mena de risc, no innovarem res, farem una mica de millora contínua. I si cada cop que hi ha un polític ha acceptat que sota el seu paraigües, diguem-ne, generen determinades innovacions i no van bé i el crucifiquen l'oposició i els mitjans i els uns un corda, doncs serà complicat. Per tant, hi ha d'haver, més a més, al voltant de tot això, un cert canvi de cultura, com vam fer el projecte, vam guanyar un concurs internacional per definir el model d'innovació pública a Xile, doncs vam treballar sobretot aquest tema, a veure de quina forma podíem generar dinàmiques de risc molt responsable, però finalment no eliminar el risc, perquè si elimines el risc acabes eliminant la pròpia lògica de la innovació. Jo tinc molta confiança, perquè, escolteu, en els anys aquests que porto des de l'any 2006, treballant sobretot amb empreses, i també amb administracions, jo us haig de dir, jo no trobo tanta diferència en la resistència, el canvi, amb el tancament, amb no sé què. No és veritat, és un mite, això. És un mite. Per mi és un mite. Tenim moltes possibilitats, tenim un entorn complicat, està clar, nosaltres tenim la reglamentació, tenim determinades lògiques, però els altres també tenen coses, La gent, quan es posa a innovar al sector privat, tampoc és allò... Escolta, tenen moltes limitacions, El món de les patents no us podeu imaginar les limitacions que suposa moltes vegades, moltes vegades més gran que el que tenim en el món de l'administració. Per tant, ara fa temps, diguem-ne, que es parla d'aquest tipus d'enquestes, que són brutals, brutals. Aquestes que han fet Gallup i algunes empreses d'aquestes de recursos humans. Aquestes enquestes que et diuen, escolti, mira, hem estudiat milers d'organitzacions en el món i més o menys el que ens surt és això. Jo crec que a les organitzacions hi ha un 13% de gent compromesa. Gent que està per la feina. Hi ha un 60% de gent no gaire compromesa. De vegades sí, de vegades no, no gaire compromesa. Hi ha un 24% que es fotin. De gent que es fotin. De gent activament disengaged, antigament allò no compromesa. Això és un estudi sobre l'empresa privada. És un estudi sobre l'empresa privada. Vegem, de vegades des de l'administració parlem de l'empresa privada, diguem-ne, com a
com la quinta essència de l'eficiència i de la gestió dels recursos humans. Doncs no, no, no ho veig de tal... Igual, eh? Sí que és veritat que hi ha coses que funcionen d'una manera diferent i hi ha coses que jo crec que funcionen millor que l'entorn públic. Però vaja, jo crec que tenim enormes possibilitats de desenvolupar això. Crec que un dels problemes principals que podem tenir a l'entorn públic, si no innovem, és que perdrem un determinat tipus de talent. Perdrem un determinat tipus de talent, eh? Fa poc estava amb el president d'una comunitat autònoma, no em feu dir el nom, tipus realment molt sòlid, que em deia Xavier, hi havia estat fa uns quants anys, no com a polític, com a tècnic, em deia Xavier, el gran canvi que he notat quan he tornat és que s'ha despoblat molt de talent l'administració. Nosaltres no podem estar, no podem tenir unes administracions en les que la gent tingui la sensació de que no està en organitzacions, que per atxa o per bé, no són organitzacions que estan a la punta, que són organitzacions en les que un es pot sentir orgullós de pertànyer, i perquè són organitzacions que creen valor públic amb els instruments que toca, no amb els instruments antics. I des d'aquest punt de vista, jo sí que crec que ens hi juguem molt en ser capaços de que les nostres organitzacions generin aquest tipus de dinàmiques que atreguin a la gent que pensa que està bé planificar, que està bé executar, però que també està bé generar aquestes dinàmiques d'adaptació. I com que he treballat anys a l'administració i conec, no sóc especialment pessimista, tot i les enormes dificultats que hi ha, tot i les enormes, de vegades les exagerem una mica. No crec que la solució sigui crear illes de creativitat, però sí que crear grups que siguin motors de transformació. Ahir l'explicava abans a la Sílvia, estava reunit amb una gent del Cabildo de Tenerife, no? Aquest grup de transformació, deia, escolta, intenteu que aquest grup de transformació, intenteu no demanar gaire permís, a veure fins on arribeu. Intenteu, diguem, que aquest grup de transformació actuï de la manera que vulgueu que sigui l'administració. Escolta, us queixeu tot el dia de que teniu una administració, ells es queixen tot el dia que tenen una administració superburocratitzada. Doncs quan us poseu a treballar en el grup, no us burocratitzeu. Per exemple, intenteu fer quantes menys reunions possibles. Genereu dinàmiques que siguin realment àgils. És a dir, jo crec que sí que podem crear aquestes dinàmiques. Crec que l'administració continua havent-hi, i a Catalunya especialment, crec que continua havent-hi volums de gent que no només són aquest percentatge, no sé si més alt o més baix, sinó gent, diguem-ne, amb capacitat i gent, diguem-ne, que té un gran sentit de valor públic. Escolteu, deixeu-me dir-vos el que us volia dir abans. Des de fa 3 o 4 anys, més o menys vinculat a la meva feina, això de la Drucker Society, he començat a veure que hi ha tota una colla d'empreses que han descobert el valor públic. I que han descobert, entre altres coses, que si són empreses que saben generar valor públic, doncs atreuen un determinat tipus de talent. Perquè hi ha un determinat tipus de talent que no vol anar-se'n a treballar no sé on perquè hi hagi 4 tios que es forrin. Llavors són empreses, algunes més cosmètiques que altres, clar que sí, home, i tant. N'hi ha que sempre hi foten més pa que formatge, està clar. Però hi ha empreses que volen fer i fan el triple salt mortal, que es diu, escolti, nosaltres som una empresa. Per tant, si nosaltres som una empresa, nosaltres hem de guanyar diners, perquè les empreses tenen una mania. Si no guanyen diners, ni Montoro ni punyetes, ni Fla ni punyetes. Al final s'acaba i tanques. S'acaba i tanques. Per tant, hi ha una condició bàsica, que és que tu t'has de sostenir. Pots fer-ho més especulativament o menys, però tu t'has de sostenir. I l'altre és que aquesta gent diu, escolti, i amb això que nosaltres fem negoci, a la vegada volem resoldre un problema social. I aquí hi ha tots els colors polítics. Des d'una gent que pensa que ho fan perquè són els seus valors i ho volen fer així, i tens gent que lidera això, com sempre, diguem-ne, portar empreses grans i complexes, doncs fa que el terreny dels grisos existeixi, no tot és blanc i negre. Però el de Whole Food Markets és el tio que ha liderat, doncs, en part aquests moviments als Estats Units, una mena, diguem-ne, de grans supermercats de proximitat, amb producte de proximitat, en el que la gent està organitzada internament com si fossin una mena de cooperatives. Deixeu-m'ho dir ràpid. Són la gent, els grups petits són els que acaben contractant la gent que ha d'anar a treballar amb ells, no un director general de recursos humans. Bé, deixo el tema a part.
Aquesta gent, ostres, treballen per aquests valors. Hi ha altra gent que són empreses d'aquestes de tipus B. Diuen, escolti, nosaltres som una empresa que volem mantenir-nos com a empresa, però som una empresa B, vol dir que nosaltres ens autolimitem els beneficis que volem fer i nosaltres ens quedem amb una part dels beneficis per reinvertir, per retribuir als accionistes, d'una manera diferent a les especulatives, però escolti, nosaltres, no sé, el 50% dels nostres beneficis aniran sempre a programes d'això, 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 socials, això. I després hi ha aquestes empreses d'innovació social que intenten fer les dues coses alhora. A mi em va sorprendre, us haig de dir, molt, el Zuckerberg aquí a Barcelona, de les dues vegades la primera. Perquè si us en recordeu, quan va venir aquí al Mobile World Congress, era el dia que havien comprat... Acabem ja, Sílvia? Sí, va, acabo ja. El dia que havien comprat lo del WhatsApp. 19.000 milions de dòlars. Per cert, 19.000 milions de dòlars treballant-hi 50 i pico persones. Bé. 600 milions de clients. Bé. Doncs el Zuckerberg, quan va fer la seva conferència, va estar 10 minuts un quart parlant de Facebook i de per què havia comprat WhatsApp i va estar 3 quarts d'hora parlant d'internet.org, que és l'empresa que han muntat tota una colla de grans empreses per donar connexió a internet gratis a tot el món que no en té. Ja sé que és diferent i que una cosa és virtual i l'altra és física, però jo no vaig veure en el seu moment masses grans cadenes de cotxes quan guanyaven molts i molts diners que diguessin que ells farien les carreteres. És a dir, hi han coses que estan canviant. Doncs, escolta, hi ha gent que està descobrint això, el valor públic, i que ens farà la competència. D'una manera, això ha passat sempre, d'una manera completament diferent, i ens anirà molt bé. Ens anirà molt bé. Ens anirà molt bé. Tindrem molts líos fiscals i legals i no sé què, però si la gent ho fa servir, no ho pararem. Per tant, des d'aquest punt de vista, crec que això no serà una cosa de friquis, no serà una cosa dels de sempre, algun ancià combatent que ens hem de mantenir, però sinó que serà una cosa que anirem creixent. Crec que ens passarà una cosa que ja ens passa, que és que quan els millennials hagin guanyat l'hegemonia en els serveis, aquests que han nascut ja en formats digitals, les coses canviaran encara bastant més de pressa i, per tant, crec que no ens hem de preocupar tant amb la resistència al canvi. Quin és el problema que tenim? El problema que tenim és el problema que sempre ens passa, que és la dificultat de combinar el dia a dia amb els temes d'innovació. L'últim que us proposo fer és que fem plans d'innovació. Perquè ens veig a venir. Em veig a venir. Veig a venir que si comencem a fotre plans d'innovació per tot arreu, ja vaig fer els plans de la societat de la informació, ja sé que això no... El que hem de fer és innovar i tenir moltes experiències i provar i tenir eines pròpies per generar, que hem de generar eines pròpies, que no podem utilitzar tu curt les eines del món privat pel món públic. Crec que quan parlem de crear valor públic, té les seves regles i que hem de ser capaços de generar, igual que tenim en el business model canvas del món privat, hem de generar el public value canvas del món públic i l'estem generant, i l'estem generant amb gent de l'administració, i jo crec que això ens anirà bé. Ens hem d'entrenar a empatitzar, hem d'entrenar a empatitzar. Ara vaig de pressa ja, Sílvia, però deixa-m'ho dir perquè si no rebento. Això no va de participació ciutadana. Ahir es va enfadar molt, la responsable de participació ciutadana em va mirar malament tota l'estona. Però no va de participació ciutadana, no va de participació... Escolta, si, mira, amb innovació tenim una regla, que és, si tu vols millorar, pregunta a la gent. Però si tu vols innovar, no els hi preguntis res. A tu et van preguntar, algú de vosaltres us va preguntar alguna cosa de si volíeu tenir un smartphone o un Nokia d'aquells antics? Algú us ho va preguntar? Oi que no? Doncs no pregunteu. Poseu-vos en el seu lloc i intentem fer el que és la regla bàsica de la innovació, que és intentar generar productes i serveis per a necessitats que els nostres usuaris encara no ens saben expressar. Ho provem, fem un prototipus, no ens gastem molts calés, no fem proves pilot, sisplau, acabem amb les proves pilot. Som campions del món en proves pilot. Prou! Res, proves molt més
tangibles, prototipus molt més tangibles, puguem incorporar ràpid, diguem-ne, usuaris de veritat i que siguem capaços de generar això. I després, els que s'han de dedicar a innovar, és complicat perquè no tenen temps. Nosaltres normalment tenim tres tipus de gent. Els que tenen talent, que no és el Messi, sinó són gent que sostingudament dona resultats per sobre la mitjana. Després hi ha un gruix gran, que el Montaigne diria que és ondoyanta, gent que de vegades sí, de vegades no, depèn de casa, depèn de la feina, depèn del projecte, depèn del jefe, depèn no sé què. No? I després hi ha un altre nucli de gent, que ningú sap massa bé com va entrar a l'administració, però que no sortirà mai. Aquests de baix tenen més temps. Està comprovat científicament, tenen més temps. El risc de que els posem a innovar és terrible. No riguis, perquè t'estàs imaginant un que ja... Llavors, des d'aquest punt de vista, crec que generem tensió, perquè això no passa en el món privat, no en el món públic, sinó en el món privat també. Els que tenen més talent són els que tenen més capacitat d'innovar. Quan feu innovació, no feu benchmarking. Feu-lo després. No comenceu pensant en com han resolt tots els altres. Intentem posar-nos davant d'un paper en blanc, intentem generar propostes nostres amb tots els límits i amb totes les dificultats i la manca de peles, i exactament com es fa en general. Si som, jo crec que en aquest sentit, més humils, si pensem que tenim molta experiència, però que hi ha gent a fora, innovació oberta, que també té capacitat de fer-nos aportacions, jo crec que ens anirà bé. I després passa una cosa, i aquesta és la més difícil. O no? És que això passa quan hi fots passió. I si no hi ha una mica de cuc, no passa res. Nosaltres tenim una metodologia que en 4 setmanes, més o menys, si no hi ha maduració tecnològica, intentem fer madurar els projectes, perquè si no tens agilitat, et canses molt de les coses i genera molts problemes de validació. Fem molt ràpid. Escolteu, quan ho hem fet a diversos països, la gent dels meus equips, que són gent que us asseguro que està acostumats a treballar estona, em diu, Xavier, és que d'aquesta administració és que hi vam estar fins a les 12 de la nit. I l'endemà a les 8 s'hi posaven. I sabeu quina és l'única metodologia? L'única metodologia és que no hi ha res que es deixi per demà. Hem de fer una prova de no sé què. Bueno, qui la fa això? Doncs truquem ara. I les coses passen. O sigui, la capacitat d'apassionar-nos hi és. La capacitat de generar una certa ruptura amb ortodoxies i amb inèrcies hi és. I tot això ho hem de fer i hem de ser capaços de donar resultats, i jo estic absolutament convençut de que aquests resultats els podem donar. I a mesura que ho anem fent, ho anirem fent millor. Si ho fem a mitja, serà mediocre. La innovació feta a mitja es dona mediocritat. I heu de vigilar molt, perquè l'única forma d'esquivar la mediocritat és apostar perquè aquestes coses siguin veritat. Val més pocs, però que s'ho prenguin en sèrio, que sigui autèntic, que no pas que participem d'aquest postureo innovador generalitzat que moltes empreses exhibeixen. Val més que tinguem una sèrie de gent que ho faci, les coses han de ser veritat i les hem d'assumir com a responsabilitats pròpies. Hi ha una cosa que és fonamental. Ja sé el lío que tenim, ja el sé, us asseguro que el sé, però jo crec que moltes vegades menys tenim l'enorme força que té el que hi hagi gent a les administracions que prengui decisions personals. Decisions personals de fer avançar les coses de determinada manera. Darrere de les innovacions no hi ha tecnologia, també n'hi ha. Darrere de les innovacions hi ha decisions personals. I nosaltres a l'administració sempre és el mateix. Grans propòsits, valor públic i grans excuses. No ho podem fer el dia a dia. És com si fóssim els únics que tinguéssim un dia a dia complicat. Totes les empreses tenen el dia a dia complicat. Hem de trobar gent que separi aquestes dinàmiques. Sincerament, crec que no hi ha innovació sense risc, però que el gran risc que tenim és no innovar. Moltes gràcies per haver-me convidat. M'he allargat una mica.